El veïnat júnior d'alguna manera li ha connectat amb la patata i per això li ha agradat, i a tu et connecta amb l'elèctrica d'Arma, ja ho tens. L'elèctrica d'Arma, sí, doncs escolta'm, veurem, aneu rient, però quan veieu Ucraïna al top 5, llavors direu, escolta, doncs mira... Ana, eres la flama, la flama... Els pobres aquests que estan aquí que han actuat, els han enfocat com 20 cops a cada un. O sigui... Sí, però cada un porta 20 cerveses a la mà. Ah, val, això també. Però que han fet el resum de les cançons. Jordi Armenteres, qui és aquest senyor que xerra? Aquest senyor que xerra ara probablement és l'únic que en aquests moments sap qui guanyarà Eurovisió aquesta nit, perquè ja ho tenen tot. Es diu Martin Ostenhal, que és el gran director de... O sigui, aquest senyor només treballa per al Festival d'Eurovisió durant tot l'any, res més. Oh, vaja. És el Jan Infantino, diguem, no? O sigui, per situar un terreny Champions, no? Ahí tenemos las 26 canciones participantes. Silenci, no, Panxeras. Sí, ja et contesto jo, Albert, sí. No, passar la pilota, tu, Puig. Sí, Albert. Gràcies. Aquestes hores necessito gent que em doni la raó aquí en aquest estudi. Sí, Albert, què més vols? Que comenci les votacions ja, que jo demà em vacunen demà al matí. Però no has de fer res. Jo tinc una comunió, I jo tinc un concert demà. Tu tens un concert demà, Laura? Sí, però sap que és a la tarda. Has tret un disc preciós, No és el moment de posar-lo ara, perquè és un contrast. Que ens anem... Però un dia en parlarem del disc. Vinga, anem a votar, Anem a votar, Israel. Qué bien lo pasamos con ellos. The Israeli Public Broadcasting Corporation in Jerusalem, we want to thank you for bringing the world aquí doneu els 12. Ja han dit tots i arriben al 12, no, només? Exacte. Porque han entregado parte de sus puntos. A Itàlia o a Suècia, si no els han votat encara? Itàlia i Suècia són dos països que sempre vota Israel. ¿Y el 12 para quién es? The announcement of the magical 12 points. Venga. And A ver quién se estrena. 12 points Venga. from the Israeli jury go to Què? Switzerland. Bueno, Suïssa, 12 punts. Doncs mira, aquí en sabem un que estarà content. El que hem entrevistat abans, el director del canal Divinity, Bueno, vamos a conocer... A veure, Polònia, que Polònia no es va classificar, es va quedar a les semifinals i ha donat els seus vots. 10 punts a Islàndia, ha donat Polònia. Atenció. També és Demi Lovato, No sé. Albert, el vot tradicional de Polònia és a Ucraïna. És veritat que hi ha molts ucraïnesos a Polònia. por el momento no tenemos puntos. Clar, jo crec que hi ha hagut la solidaritat dels positius de Covid, perquè entre la delegació polonesa també hi va haver un positiu, llavors n'ha donat 10 punts a Islàndia. Veurem a veure si els 12 efectivament van per Ucraïna, com pronostica el Jordi Armenteres. Això que vota és una zebra? Es un jurado nacional. National jury ¿A quién van? go to San Marino. Noi, escolta'm, Comencem bé, avui salta la banca, La última Et vaig a mirar quants anys fa que no votes San Marino, Polònia, tu. Que curiós. El Tefano està ben Mira, veus, estan dient el mateix a Televisió Espanyola. A veure, mira, i Dels últims 8 anys, cap. ara precisament vota San Marino, que li ha donat 10 punts a Itàlia. Entren les puntuacions de l'1 al 10, entren totes de cop. De moment, Espanya continua amb 0 punts. Han votat, que és el tercer país que vota. I La sorpresa és que San Marino ha donat els 10 a Itàlia i, per tant, els 12, que sempre van a Itàlia, els de San Marino no aniran aquest cop. A Francia. França, primer 12 per França. La coloca en segunda posición. Sí, y en primer puesto sigue estando Suiza. De moment, sí, 3 països només han votat, Suïssa, França, en primera posició. La Bàrbara aquesta es veu bona persona. És a dir, que cada cop que l'enfoquen perquè no fa l'idiota, està contenta i humil. Albània li ha donat 10 punts a França, 8 punts a Malta i cap punt a Espanya, O sigui, el quart país que vota, Ai, quasi. Espanya 0 punts. Seguim confiant, Albert. I tant. En 26. I Islàndia té 10 punts només, els que li ha Ha donat votat a Polònia. Itàlia? Sí, ha donat 4 punts només a Itàlia. Es desfà el fenomen Itàlia, El tanto que no voti Grècia o Bulgària. De nuevo Suiza. John Steers. Suïssa. Doncs Suïssa. Podríamos haber imaginado un poquito porque A veure, ara mateix hi ha dues balades en primera i segona posició que en principi dèiem que potser tocaria una marxosa, però vaja. Malta, molt maco, Això acaba de Malta. començar, això acaba de començar. Cinquè país, Malta, està votant 0 punts a Espanya, 0 punts a Islàndia, 0 punts a Alemanya, la teva cançó. Ja, no? Vamos a ver. No anem bé. No, de momento no tenemos puntos para España. Anem a veure Malta, qui li Home, dona els 12 van per Itàlia, és que són faves comptades. 12 points ¿Para quién son? from Malta ¿Para quién son? go to Albania. Albània. S'està desmuntant tot,
es desmunta tot el fenomen d'Itàlia, perquè Itàlia no suma per enlloc en aquests moments. O sigui, Itàlia em dius que no pot formar govern, Jordi? No, perquè Itàlia està aconseguint 2, 4, 6 punts, no aconsegueix grans votacions en aquests moments. França se n'emporta moltes més. Mira quin altre aliat tenim. Estònia, 8 punts més per Islàndia. L'he donat el 10 a França, però en aquest moment Suïssa continua primera. Veurem els 12 d'Estònia. Van para Switzerland. Ui. Carai, tu. Carai. Per Rocito, tu. Sí. Veieu com era maca? Doncs atenció al fenomen Rocito, És que Rocío ha arribat tot Suïssa arreu. va sisena en aquests moments en el rànquing de cases d'apostes. Suïssa sisena. Es manté Itàlia al capdavant amb un 26%. Ara vota Macedònia del Nord, 4 punts per Islàndia, 0. És el 6è país que vota, si no m'equivoco. Espanya, 0 punts, encara. També Alemanya, també Noruega i també Països Baixos. Són els, i juntament amb el Regne Unit, són els 5 únics països que tenen 0 punts. Y los 12 de... Bravo de Wiki. Serbia. Para Serbia. I Macedònia del Nord per Sèrbia, pels àngels de Charlie. Loco. Això sí que és geopolítica, no? Jordi? Sí, era bastant de manual. Havien d'anar a Sèrbia, havien d'anar a Albània, havien d'anar a Itàlia. ¿no? De momento las puntuaciones. En primer lugar Suiza con 63 puntos. Mira, m'estalvia feina, aquesta noia de Televisió Espanyola. Escolta, si ho expliquen ells, per què ho expliquem nosaltres? És que també... Perdoneu, però el tema Suïssa no estava previst, Vota l'Azerbaidjan. 0 punts. Queden molts països. 0 punts per Espanya, encara continua, Bueno, aprovecha para cantar además. No m'actueu. Puntuacions, que hi ha més gent. Décimo aniversario. To all the participants of the night and Rotterdam, thank you for the amazing show. Gracias por el espectáculo. Tothom que surt és bastant jove, Els presentadors de tele. Los 12 puntos del jurado de A Azerbaiyán. veure... A Rússia. Manija. Para Rusia. Sí, senyor. Molt bé. Estos últimos puntos han sorprendido menos por sus procesos. Islàndia amb 7ª posició, amb 22 punts, va a primera Suïssa, i Espanya forma part del grup dels 5 últims que tenen 0 punts, entre ells també Noruega, que és el país que vota ara. Quins nervis, Xavi. Ara. Tenim Noruega i Alemanya sense puntuar, Noruega, els vots de cada any sempre són Islàndia, Suècia i Finlàndia. De moment n'han donat 10 a Suècia, n'han donat 8 a Israel, n'han donat 7 a Suïssa. Esto ya sorprende un poco. Atenció, de moment, al podi Suïssa, França, Malta, però vaja, queden 30 països llargs per votar. Ara vota Espanya. Atenció, Espanya. Nieves Álvarez es la portavoz un año más. Home, li ha donat 7 punts a Islàndia, Espanya. Gràcies. Buenas noches. Alcaldera, thank you for Good the evening, amazing Europe. show. This is Madrid calling. It's fantastic to be a part of this fantastic show. And now, Tothom diu el mateix, the Spanish jury has natural. already voted. El 10 d'Espanya l'ha 12 donat a points Suïssa. go to Rocito, a veure, 12. La France. I 12 per la França. O sigui que aquí sí que l'efecte Rocío Carrasco ha arribat a Televisió Espanyola. El jurat de Televisió Espanyola també 12 punts França, 10 Suïssa. Jurado de expertos español. Muy bien, pues continuamos. Va ràpid avui això, Jordi? Àustria, ara. Tenen pressa. El públic el coneix, aquest, Estan cridant. Igualtat. Em sembla el Daniel Ditges, no sé si us en recordeu. I porta una samarreta amb un lema que diu igualtat. Y Países Bajos ya han recibido puntos. We'll all be able to move forward. So thank you very much for proving just that tonight. Ets aquí, Here's the Jordi? Austrian result. Sí, soc. Ah, perfecte. Estic desencaixat, Albert. Estàs desencaixat per què? Per Itàlia, Para Dani Gagnamangi en su hotel. Bueno, ahí está el 12 que reciben. Àustria dona 12 punts a Islàndia. Àustria no havia votat mai a Islàndia per res del món i estem parlant dels vots de jurat. Bé. Islàndia ara mateix amb 5ª posició. Suïssa, França, Malta, Itàlia i Islàndia. Espanya continua amb 0 punts i pràcticament han votat ja 10 països, En queden 30 per votar. We're now going
Va estar reñido, I després recordareu que hi ha encara, com ens explicava abans el Jordi Armenteres, hi ha tot el vot popular. Regne Unit, a veure, 10 punts per Islàndia, Regne Unit. Atenció, Islàndia. No. Atenció, Islàndia. I 2 Espanya. Els 2 primers punts per Blas Cantó, Venga, Blas. Pues sí, muchas gracias a Reino Unido. Y a ver para dónde van los 12 puntos de el Regne Unit habitualment vota Suïssa. Li agrada molt votar Suïssa. Li ha donat 8 punts a Suïssa ja. A veure si votarà França. A veure Suècia. Els 12 aniran per Suècia. Veamos el 12 del Reino Unido. Venga, Amanda. Vamos allá. Los 12 puntos del Reino Unido. ¿Esos? Desde el Támesis se van hasta... Van para Francia. No, França. Que se acerca Suïssa. Solo 8 puntos ya les separan, ¿no? Sí. Això sí que és històric, que els 12 punts anglesos se'n vagin a França. Totalment. El poder del Canal de la Mànega. Portugal sale también del 0. Al contrari, el Canal de la Mànega, que els ha distanciat sempre, i a més en una etapa Brexit, que acabin votant els francesos, té molta política, això. Me está señalando Tony que Ucrania va un poquito baja, ¿no? Está un poquito baja para lo que pensábamos en un principio. Itàlia no dona res a Espanya mai? A Itàlia és habitual que hi hagi algun vot per Espanya, però sempre molt pocs. No n'ha donat cap. No. Lithuania. Els 12 a Lituània. Els Minion. Mare meva. Ya está un poquito más cerca. Que malament. No s'ho creuen ni ells. Los espectadores que... És el contrast de les dues cançons, de la de Lituània i la d'Itàlia. I els italians voten per una ben diferent. El país número 14 que vota, 14 de 39, és Eslovènia, que li dona 10 punts a Islàndia. 10 punts més. Islàndia, escolta'm, si no canvien gaire les coses, quedarà al top 5, segurament. Jo m'estic emocionant ja. Vamos a conocer los 12 puntos de Eslovenia, del jurado de expertos de este país. Potser els primers 12 per Itàlia. Italia. Que suben, me acabo de dar cuenta que está Portugal en quinto lugar. Sí. Pero es Italia la que ha cogido ahora ese quinto puesto. Ahí está Måneskin celebrando esa puntuación. Pues nos vamos a Grecia. Manoli. Manoli. Oi, és un nen? Más joven, ¿no? Bueno. Ai, Manoli. Vinga, Manoli. Claro que sí. Un nen amb el Partenó de fons, no? Escolta, m'ha encantat de la vida, no? M'encanta el Manoli. Hauria de ser Manoli. Sí, mira, que broma. I Grècia li dona... Sin comentarios, ¿no? El 12 para Chipre desde Grecia. 12 punts a Xipre. I com que és un nen, no cal que digui gràcies per este gran show. No, li suda, vinga, endavant. Un equipazo griego detrás. Sí. A veure, Letònia, 10 punts més per Islàndia. I Espanya, que continua amb dos punts, de moment. Com Alemanya, Albert? Els 2 únics punts que els hi ha donat el Regne Unit. A veure, els 12 punts de Letònia, t'atreveixes a dir, Jordi, per quin eren? Veient la taula per Suïssa. Mirad cómo están Suiza y Francia, a 2 puntos. 105 a 103, sí, noi. Los 12 puntos de Letonia van para Suiza, con lo cual se amplía esa distancia, ¿no? Suïssa, França, Malta i Islàndia en quart lloc, Itàlia cinquena. Vamos que nos vamos. A veure, Irlanda pot votar, però clar, no s'ha classificat per la final, és el país que més vegades ha guanyat Eurovisió. 8 punts per Islàndia. 8 punts per Islàndia ens acaben de donar. Cuando representó a Irlanda en Lisboa tenía el pelo cortito. I si se veiem al taulell és que és fàcil, votarà França. A veure. Irlanda. Sí, senyor. Vinga. Jo no entenc per què és fàcil, això. Home, la Maria, 122 a mires el 115. taulell i dius... És fàcil. Tu també ho hauries dit, no?, mirant el taulell. Mirant-lo, sí. Sense mirar ja em costaria més. A veure, Moldàvia, pràcticament... Amb saxo i tot, aquest, Però... Mira quién es. Epic Sax Guy. Sax Guy, con su saxo. Què és el Sax Guy? No el coneixem. El Sax Guy. El Sax Guy. Aquest paper. Mira el Sax Guy aquí amb el saxo. Clar, Moldàvia és un país que sempre vota Ucraïna. De moment no ha donat cap punt a Ucraïna. Però ja veurem si els 12 van per Itàlia, per Bulgària... Para Rusia. Con lo cual el 12 ya no se puede. Bueno, a ver los puntos de Moldavia. Puntos a Suiza y a Francia, Los 12 puntos de Moldavia va. España, va. Bulgària! Patapum.
Només un país té 0 punts, que és el Regne Unit, i després empatats a 2 punts, en penúltima posició, hi ha Alemanya i Espanya, Alemanya, recordem que era la cançó preferida de Guillem Albà. És que tinc família alemana, jo també, No tocarem això ara, però tinc família alemana. El cas d'Islàndia és un fenomen, perquè cada país li dona 7, 8, 10 punts, i per això està en quarta posició, Està per davant d'Itàlia, ara mateix bastant destacada per davant d'Itàlia. És que no em fèieu cas i us deia que Islàndia tenia alguna cosa. Sèrbia, per qui seran els 12 punts? Per Malta. Suposadament per Ucraïna. Per matemàtiques Ucraïna, però seran per França, no? França. Doncs mira, França per primera vegada passa la mà per la cara davant de Suïssa, i ara mateix és França, Suïssa, Malta, aquest podi. I els 3 últims llocs, 3 dels Big Five, que queden classificats cada any perquè sí. Espanya, 4 punts. Sí, senyor. Bulgària. Poder de Stoichkov. Formava part del jurat, no, Risto Stoichkov? Atenció que Islàndia està en el podi, ara ja no. Estava fa un moment en tercera posició, ara ja és Malta. A ver, los 12 de Bulgaria. ¿Qué esta noche? Pues sí, muchas felicidades. No han recibido ni su... Los 12 puntos de Bulgaria. Calleu. Para Moldàvia. Trobo que parlen massa els de televisió espanyola, no? Perquè aquest moment dels 12 punts que s'ha de respectar. Jo crec que la gent, després que hagin votat 20 persones, ja entenen que quan diuen 12 points vol dir que no cal tampoc traduir-ho tot. I més, surt amb números a la pantalla, també, Mira el Xavier Pérez Izquierdo. Els 12 de Xipre van per Grècia, no té més. Sala Martín. Xipre va per Grècia, Els 12 de Xipre va per Grècia, sí, no té cap sorpresa aquí. No lo puedes decir, ¿no? Que lo diga él. Lo dirá el portavoz, sí. No. Eso espero. Ja ens ho ha dit l'Armi. Hello Europe, this is Nicosia calling. Nicosia calling. Sí? 12 points from Cyprus's jury. Venga. Go to Corazón. Greece. Quina sorpresa. Menuda sorpresita. No se podía saber. Ahí está, Estefanía y su último baile, Last Dance. Y es el turno de Bélgica. A ver si nos da algo. Sí, seguro. Mira, Bèlgica sempre ha repartit el vot entre França i Itàlia. Ha donat els 10... No, per tant, vota França sí o sí. França 12 punts des de Bèlgica, no té més. Són clavadíssims. No sé, por cercanía. De moment, França, Suïssa, Malta, Islàndia, els 4 primers, I Regne Unit, cero patatero, Bueno, clar. Itàlia, bluff, Bluff total. Los 12 puntos del jurado belga van para... Hòstia, sorpresa. Ha deixat sense vots França. Ha deixat sense vots França. Però aquí hi ha problemes internacionals, polítics molt greus, Molt greus. Bèlgica, de què aneu? O sigui, de què van? S'ha de quedar bé, amb els països, però Europa es desmunta. Vamos a ver cómo va el marcador, esa tabla, ¿no? França li treu 5 punts a Suïssa, i després hi ha una mica més, 30 punts més enrere hi ha Malta, Islàndia, tots ells són els 4 únics països que tenen més de 100 punts en aquest moment, i Espanya ocupa la posició número 23. Descansem. Descansem una mica. Descansem. Posa un minut de publicitat, sisplau. Farem un silenci aquí a l'estudi. Recovisió, l'especial d'Islàndia amb Albert Om i molts convidats vivint el Festival d'Eurovisió en directe. 4 points go to RAC1. RAC1. Aquest diumenge a les 4, Superesports a RAC1. Viurem el desenllaç de 3 grans lligues europees a futbol. El final de la Lliga a Anglaterra, Itàlia i França. Farem el nou Congost al Baxi Manresa a Bascònia. El Gran Premi de Mònaco de Fórmula 1. L'Ultrasports, la consultoria externa, la prèvia de la penúltima jornada a segona. I per rematar-ho, tu diràs fins a la 1 de la matinada. Superesports a RAC1 és una gentilesa de CaixaBank. RAC1. Tots som 1. Rafael, Sergio Dalma, Maria Arnal en Marcel Bagés, Alan Parsons, Hombres G i molts més aquest estiu al Festival Jardins Pedralbes. El millor entorn, la millor gastronomia i la millor música de l'1 de juny al 24 de juliol. Tota la informació i venda d'entrades a festivalpedralbes.com i a entradesdevanguardia.com. RAC+1, podcast.
RAC+1 i Xarxa Fort de Catalunya presenten Cafè del Paddock amb Josep Lluís Merlos. El podcast dedicat a analitzar cada setmana el món del motor a fons. Amb Joan Villadelprat, Maria Serrat, Sergio Rodríguez, Quim Salvador i els seus convidats a RAC+1. Tota l'actualitat dels grans premis mundials del motor en streaming per RAC+1 i després disponibles a la plataforma de podcast de RAC+1. I si féssim que la Fórmula 1 tornés a sonar com sonava abans? Recordeu, tota l'actualitat de la Fórmula 1 i MotoGP a Cafè del Paddock amb Josep Lluís Merlos. Escolteu-lo a l'APP de RAC+1 i a RAC1.cat. Tots som més 1. RAC1. Aquest estiu, natura, activitats lúdico-esportives, nens, bon dia. nenes bon dia. I les primeres colònies de ràdio amb RAC1. Sí, una setmana perquè els més joves de 8 a 16 anys connectin amb la màgia de la ràdio. Si us acabeu de llevar, heu de saber que... Ens agrada la ràdio! Estudi de gravació, entrevistes, rodes de premsa, podcast, convidats molt especials, veus de la casa i activitats diverses en un entorn natural. Amic. Fent ràdio. Ens ho passarem d'allò més bé. Aquest estiu, les primeres colònies de ràdio amb RAC1. Una setmana perquè s'ho passin bé i es diverteixin descobrint natura i ràdio. Si són les 7. Benvinguts al món. Gol! Gol! Trobareu tota la informació de reserves i inscripcions a coloniesrac1.cat. Organitzat per Club Elements i Radiofònics, amb la col·laboració de... RAC1. Tots som... De colònies. Racovisió, l'especial d'Islàndia amb Albert Om i molts convidats vivint el Festival d'Eurovisió en directe. 4 points go to RAC1. I continua ara mateix el frec a frec entre França i Suïssa. Sort de dir que no podria guanyar una balada, eh? Sí. Vull dir que... Les hem encertat totes aquest any. Sí. Alemanya acaba de donar els 12 punts a Itàlia, això també és notícia, eh? A França els ha donat, no? Sí. Perdó, a França. He dit Itàlia, no? Sí. França. 8 puntets per Islàndia que ens dona Austràlia. Bueno, els australians sempre voten... Les 9 del matí i a portar cava. Sí. Com va Austràlia? Amb llum de dia. No, clar, són les 9. A veure els 12 d'Austràlia. Malta. Ara una mica més de Era bon gust. La voz australiana, sí. Hombre, me cuadra más que votaran una canción en inglés. Espanya, recordem-ho, està a la posició número 23 amb 6 punts, 2 punts que els ha donat el Regne Unit i 4 punts més que ara m'hauria de fer memòria. Qui ha donat? Bulgària, l'efecte Risto. Sí, l'efecte Risto. Sí, Finlàndia. Això és gràcies al tuit de la policia local de Múrcia. Pràcticament. Si no haguessin tingut ni aquests. Ara. A veure Finlàndia, Jordi. A veure, Suïssa aniran, eh? Ahora con los 12 de Finlandia. Switzerland. És ara mateix 172 Suïssa, 171 França, eh? I m'encanten les dues, és que són les millors. Va, Portugal. A veure, quants vots per Espanya? Bueno, o 12 o res, eh? Cap! Però Islàndia 8, eh? 12. No, donarà 12 punts a Espanya, Jordi? Per història podria molt ben ser, sí. Home, com no doni res... Sí, clar. L'any passat els va donar. Però què hem vist que ha passat amb Bèlgica? Ni un puntet a França. Los 12 puntos de Portugal van para... Bulgaria! 0 punts de Portugal a Espanya. Se va de un follón. Ostres, tu, doncs si ja no, ni Portugal, que estan al cantó. Menos mal. Imagina't, pobre Blas. Pues no ens calien més hòsties en aquest món, ja. Hòstia. Blas Calló, eh? Tayana, que és una cantant... Fa dos anys els 12 vots populars de Portugal van anar per a Espanya i fa 3 anys també. Home, clar. Sí, però aquest any no, saps? A veure... 0, però 0, eh? És que ni 2, eh? Atenció, ara mateix... Els ucraïnesos voten Rússia, no té més. Ara mateix hi ha un empat a 187 punts entre França i Suïssa.
I Ucraïna, que li acaba de donar 12 punts a Itàlia, que està en 5ª posició. Recordem, França i Suïssa empatades en primera posició. Tercer Malta, quart Islàndia i 5è Itàlia. 0 punts d'Ucraïna, 0 punts. Mira. Expliqueu, per favor, explica l'imatge d'aquest islandès que està votant. Bueno, és un islandès que està content de que l'han deixat sortir per la tele, amb un jersei i un xaleco. Està nerviós, Les mans a la butxaca. Porta una armilla Coronel Tapioca, perquè ens en fem una mica la idea, jersei de ratlles de me'n vaig al bosc. Jo crec que era el tècnic de so. A veure, cap punt per Espanya, de moment. ¿Cómo puede ser que no? Clar, per Islàndia tampoc. A veure què està dient. Y nos gustaría, pero es que tenemos otra cosa más importante que hacer. Necesitamos saber los 12 puntos de Islandia. Claro, es que ahora mismo no podemos. Ai, que els hi deu haver demanat. Ha fet un gag, Ha fet un gag, Sí. ha fet un gag. Vale, bueno, no problem. Our 12 points. Nuestros 12 puntos van. Ya tengo. Para allá, está empeñado, Estan xalats, no? No sé, está insistente. A ver qué dice Chantal y Jan. And besides, ding dong, do you have a second preference? Además está en Husavik, en la película. Islàndia votarà a Suïssa, mirant el panell. A veure, és que no està dient el país, No hi ha manera. A veure. Switzerland. Suïssa. Suïssa. Sou molt raros d'Islàndia, Sí. Suïssa de nuevo. Sí. No us sembla molt fort que els dos que estan a dalt és de la Rocío Carrasco? De qui et penses que ho ha aconseguit, això? Vull dir que no és perquè sí, no? Bueno, perdona, hem trucat a la persona, O sigui, la persona, el director del canal Divinity, que és qui tria aquestes Però hi ha cançons, moltes és qui cançons. està movent els tirs aquests. No pot ser que aquesta persona tingui un talent especial per saber què és bona música, que potser és això, També pot ser que hagi triat Ja, però quadren molt bé amb els capítols de Rocío Carrasco. Vull dir, quadren molt bé. A casa em deien que Itàlia se'ns ha passat pel davant. Mira que van, Islàndia. que van 12 punts cap a Malta o Islàndia ara. Un moment, a Alemanya li han donat un punt, Malta. Poca broma. Un punt per Alemanya. Destiny y su Je me cache. Bueno, también título en francés, a pesar de que era castellano. Es verdad. ¿Qué pasa? Croacia, vamos allá, Croacia. A veure, Croàcia, 10 punts per Islàndia. Espanya continua amb els mateixos 6 punts, 2 del Regne Unit, 4 de Bulgària, i veurem Croàcia. Tradicionalment, a qui vota, Jordi? A Itàlia. El que passa que tenim aquesta cançó rara italiana que no acaba de tirar com havia de tirar. No m'interessa, ara que voti Itàlia. Aquest Clark Kent, de Croàcia. Canvia. Sí, me cacho, nena. Ja me'ls ha fotut. Con lo cual escala una posición. Guanya una Itàlia vegada, m'encanta. es situa quart en aquests moments. A veure, podria ser, Jordi, que el vot popular, quan entra, que entra a carretades, apartés una mica les dues balades que hi ha davant, que són França i Suïssa, i pogués tenir més possibilitats Malta o Itàlia? A veure, tot pot ser tenint en compte que Itàlia ho havia de patar molt i en aquests moments per vot de jurat s'està desinflant de mica en mica. És cinquena en aquests moments i a més li treu 60 punts Suïssa ara mateix a Itàlia. 60 punts són molts i ja portem més de la meitat de països que han votat, no, Albert? Devem estar en la vintena ja en aquests moments. No, estem 31 de 39. 31 de 39. Uf, ens en queden molt pocs. Sí, pot passar de tot. 12 punts de la República Txeca per Mira Portugal. Bravo, xaval. Tant que us queixàveu. Mira, se li nota l'ego de lluny ja. Per cert, hi ha diversos oients que ens estan enviant una imatge que es veu al cantant d'Itàlia com fent-se una ratlla, sembla. Sí? Hi ha una imatge, però no sabem si és simplement un cachondeo que ell mateix fa, no? I una broma. Geòrgia li ha donat 10 punts a Suïssa, però no ha votat a França. Això vol dir que els 12 aniran per França. I no ha votat Rússia. Itàlia. És que estan passant coses estranyes. Rússia i Ucraïna no han donat cap punt. Geòrgia i Ucraïna no han donat cap punt a Rússia. Això no s'ha vist mai a Eurovisió. Mira aquest. de Lituània. Anda, mira. Aquest té pinta de mag. O de perruquer. Un mag de Lituània, Ai, sabeu allò que li havies de regar perquè li creixés el cabell? Sí, una patata. Doncs exacte, doncs és igual. Patata, heu dit patata? Aquests punts van per Rússia. Antes ya le había cantado nuestro. A veure. Los 12 de Lituania son para... Mira, és mag, ho veus? Doncs
12 punts Els per teus, Albert. Ucraïna. Sí, senyor, en aquests moments Suïssa, França, Malta, Itàlia i Islàndia en 5a posició. Espanya, posició número 24 de 26, amb els mateixos 6 punts. A veure, Dinamarca dona 10 punts a Islàndia, en dona 8 a Finlàndia, 2 a Suècia, no? Per dir, mira, els veïns. I veurem, perquè de moment no ha puntuat ni França ni Suïssa. A veure qui s'emporta els 12. Pues sí. Ya ves que los de arriba no tienen. Los 12 puntos de Dinamarca van para Switzerland. Suïssa. Doncs, atenció, perquè Suïssa en aquest moment li treu 31 punts a França, que, diguem, si votés només pel jurat, Suïssa ho tindria molt, molt ben encaminat, però queda el 50% del vot, que és el vot popular. Suïssa, França, Malta, Itàlia i Islàndia són els 5 primers, més o menys inamovibles. Suïssa i França que es van alternant, i per darrere, a les últimes posicions, també està tot bastant igual, Si tu ets el Blas, Cantó, com et sents ara mateix? De veritat. Vull dir, com ho gestiones? Estan allà... Jo crec que no vols dir que no s'imaginaven que això seria així? No. Jo crec que ajuda que cada any hagi sigut així, no? Llavors dius, bueno, mira, encara ho he fet una mica millor que Manel Navarro, no sé. No, clar. I sense gall. A veure, Rússia. Y a ver qué pasa con los 12 de Rusia. Moldova. Para Moldavia. Mira. Què diu? Què diu? Però què ve això? Gracias. Bueno, la talla de vents. ¿Oigo unos pequeños abucheitos por el público? ¿Sí? ¿Has intuido algo? Francia. No queda res, eh? Tenim a tocar. Ostres, Queden 4 països per votar. Ara vota França, la Torre Eiffel de fons. Vota Espanya. Ja he votat. Doncs mira, no. El 12. Li ha donat 3 punts a Islàndia. Veurem si els 12... 12 per Espanya, França, que es li aparda. No, els 12 de França aniran per Itàlia o per Malta. Voilà. Les résultats de nos jurés français. Vamos a verlo. Los 12 puntos de Francia. Attribués a 12 points. Spain. 12 points go to Greece. Han dit, tenim possibilitats de guanyar nosaltres, saps? Que no els donarem a Grècia, que segur que no competirà amb nosaltres. Per tant, 12 punts que s'emporta Grècia. Vot útil. Mira, hi ha una cosa bona, que són les votacions amb més sorpreses. Ui, ben especials, Albert. Ai, que li estaven tocant la pitrera en aquesta pobra. Esta persona, Carola, que ganó... Què deia, Jordi, les votacions amb més sorpreses? Sí, en molts anys. Feia molts anys que no ens passava això, que hi ha tanta sorpresa, que són països que habitualment no estan habituats a votar altres països, cosa que diu molt del festival també en si. Itàlia ha passat a Malta, ara mateix és tercera, veurem però per qui van els 12 punts de Suècia, si van per Malta o no. Y está recordando precisamente ese empate con Amina, con la cantante Amina de Francia. Está diciendo eso, que finalmente fueron los números de 10, ¿no? Los que hicieron el desempate. Ho fa molt llarg, no? Sí. Però queden 3 països només per votar. Of music together. Sí. So let's be thankful. Venga, sí, Carola, però danos el 12. God bless you. També tenen pressa de Televisió Espanyola. And now, Potser té una comunió aquest noi demà. Encara sigui la mateixa. history Era? goes to Ai, per favor. Malta. Malta! Bé, Malta, bé, molt bé. Ostres, però està Itàlia per davant de Malta, ara. Sí, sí. 5 puntos ya. We are getting close now. Just 2 more. 5 primers llocs, Suïssa, França, Por emitir sus 12 Itàlia, Malta i Islàndia. Aquests són els 5 primers. Ara vota Suïssa. De Suïssa habitualment hi ha algun vot per Espanya, no n'hi ha hagut ni un. Ai. I òbviament no seran els 12, entre altres perquè falta per votar França, i França és dels països que sempre rep molts vots de Suïssa. Vamos allá. A ver. Doncs mira, Suïssa molt més... O sigui, així com França ha votat a Grècia, ells han donat els 12 punts a França, que és el país amb el que es disputen aquesta Eurovisió,
levantado. A Francia. Bueno, Bárbara se ha enterado bien, porque está levantado ya. A veure si haurà de desempatar Rocío Carrasco, això, que la trucaran i diran, bueno, Rocío, a ver, las dos han sonado en tu programa. A mí Blas cantó. No, pero Rocío, Blas no puedes votar. Blas ya cantó. Blas ya cantó. Ahora son otros. Ya cantó muy bien, pero se acabó. Venga. Es l'últim, ¿no? Països Baixos. Penúltim. És l'últim, no? L'últim. Muy pronto. I'm looking forward to the winner of the looking Eurovision forward. Song Entra des del mateix plató. 2021. And now, the results of the Dutch jury. Aquesta està bé que faci silenci. The 12 points El jurado de from este the país, donde Netherlands estamos go ahora, to le da los 12 a Francia. Molt bé, va, Rocío. Acabat el vot dels jurats, Ja guanyaria Suïssa amb 19 punts sobre França. Però clar, ara, Jordi, queda el vot popular, Queda el vot popular de tots els països, que de la mateixa manera s'ha fet proporcional donant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12 punts per cada país. Per tant, ara començarem a sumar des dels que en sumen menys fins que els